Fontcoberta va recuperar l'aplec de Santa Caterina d'Espasens aquest diumenge passat. Desenes de persones van participar de la festa que ampliava les propostes. I és que si l'any passat l'aplec es va suspendre dies abans de la seva celebració degut a les restriccions per frenar els contagis de la Covid-19, aquest any s'ha apostat per tornar a organitzar-lo. L'alcalde de Fontcoberta, Joan Estarriol, ha assegurat que la ciutadania tenia ganes de retornar a l'activitat i ha valorat positivament l'assistència de gent a l'aplec. Aquest any es va parlar, vam reunir-nos, la gent de Vilabonut ha tingut un interès molt especial de revifar-ho i així ho hem fet. La gent té ganes de tornar a sortir, a més aquest és un indret extraordinari, és un indret fantàstic. I bé, esperem que tingui continuïtat i, en fi, i anar-ho mantinguent. Les activitats van començar a les 9 del matí amb una caminada des de la plaça Major de Fontcoberta davant l'antic Ajuntament. D'allà es va sortir en direcció a Vilabenut i es va continuar fins a Santa Caterina, on es va començar amb un esmorzar. A 11:45 va arribar la novetat de l'edició d'enguany, un espectacle de clown adreçat als més petits i que va tenir molt bona rebuda. Tot seguit, a 12:15, va començar l'ofici solemne en honor a Santa Caterina, que es va acompanyar musicalment per la coral Fontcoberta Canta. Qui ho volgués podia quedar-se a dinar a l'espai i esperar fins a 3:45, quan es va posar el punt final a l'aplec amb una audició de sardanes a càrrec de la cobla servianenca.